No deixem la seguretat ciutadana i és que avui el PP valencià ha assegurat que Rajoy portarà 2.000 agents de policia més i construirà també més comissaries si guanya les eleccions. Ho ha manifestat este matí el secretari general dels Populars Valencians, Ricardo Costa, en una conferència de premsa. La pregunta és, per què no ho van fer fa 4 anys, quan manaven ells? La resposta suposa que ja se la imaginen tots vostès. Però el dia també ens ha deixat unes altres notícies que els oferim en un format més breu. La ministra de Vivenda, Carme Chacón, ha presentat avui el formulari perquè els joves puguen sol·licitar els 210 euros mensuals d'ajuda per al lloguer, unes ajudes de les quals podran beneficiar-se tots els joves entre els 22 i els 30 anys que tinguin uns ingressos anuals màxims de 22.000 euros. El pla també inclou un préstec de 600 euros per a la fiança i 120 per a l'aval. La coordinadora general d'Esquerra Unida, Glòria Marcos, ha criticat l'absència del vicepresident Rambla en la comissió de les Corts, en la qual s'havia de debatre la polèmica pel tall de les emissions de TV3. Marcos ha qualificat aquesta actitud del govern valencià d'autoritària i antidemocràtica. Més de 36.000 persones han passat ja per la mostra de Sorolla on s'exposen els quadres que va pintar per a la Hispanic Society de Nova York. D'elles, 2.500 ho van fer durant les nits en blanc del passat cap de setmana. A més, ja s'han esgotat totes les reserves per visitar l'exposició fins al mes de gener.